Sí, igual. Doncs gràcies, presidenta, i bona tarda. Per nosaltres els pressupostos, i quan parlem de pressupostos també estem parlant de llei d'acompanyament, traslladaven en la seva presentació que en un context com el que segurament tindríem, de crisi econòmica, eren absolutament insuficients. De fet, eren fins i tot insuficients encara que no tinguessin crisi econòmica. Però, evidentment, amb els esdeveniments que estem tenint els darrers dies i la projecció que poden tenir els mateixos les properes hores o les properes setmanes, evidentment que són encara molt més insuficients. És per això que aquest matí, quan discutíem llei de pressupostos, es plantejàvem que fessin una retirada de pressupostos, que tornessin a tramitar i que ens posaven a disposició les 24 hores per buscar una alternativa a la nova realitat. I, a més, nosaltres posem també elements que pensem que serien necessaris treballar per aquesta alternativa. Resposta a través de la sanitat pública i una primària reforçada, posar recursos sanitaris tots sota control públic. No pot ser que tinguem llits dels quals es faci negoci o prestacions sanitàries de les quals es faci negoci davant d'una situació com la que tenim. Mesures alternatives també pels pares i les mares que veuran com el seu fill i les seves filles demà no podran anar a l'escola. O mesures, com sempre, per la gent amb menys recursos, per la gent que sempre pateix més i per la gent que patirà més quan aquesta crisi, en la forma que tingui, encara es pugui aprofundir més. Això sí, semblaria que el govern no retirarà la tramitació d'aquests pressupostos ni els voldrà reconstruir i per tant nosaltres també podem o volem, millor dit, posar en valor allò que hem presentat com esmenes en la llei d'acompanyament. Primera qüestió que és essencial i més amb la realitat que tenim iniciada derivada dels esdeveniments d'aquests dies. Necessitem més ingressos i nosaltres així estem plantejant una modificació de l'IRPF amb més tributació perquè ingressa més de 60.000 euros i també un augment de l'impost de patrimoni per qui més té. I aquesta seria una primera manera de tenir més recursos per donar les respostes que necessitem en l'actual moment. Parlant de tributació, per cert, ens semblava insuficient l'augment que hi havia de la taxa turística, però com a mínim era més positiu. El que ens sembla que és absolutament irracional és que fa unes hores s'estigui plantejant que hi haurà una moratòria de la taxa turística en relació als fets que tenim. Anem a veure què significa. Aquells i aquelles que mantindran turistes, se'ls rebaixarà la tributació? Anem a veure què significa. Aquells i aquelles que poden tenir una realitat de no afectació serà al final el que no acabaran pagant la tributació. Nosaltres entendríem perfectament i ho podríem compartir que dins del turisme aquells i aquelles que més pateixen i per tant veuen reduïda el petit autònom doncs la seva activitat de la mà del turisme doncs poguessin tenir compensacions, però no es pot aplicar al conjunt del sector turístic i menys quan el que estem és davant de l'aplicació d'una taxa. També hem considerat fonamental, com esmena, rebaixar criteris d'estabilitat pressupostària. Ara això té més sentit. Amb la realitat nova que tenim, que encara continuem amb els rígids criteris d'estabilitat pressupostària, doncs evidentment que són uns límits per actuar. I en el terreny de la salut, mirin, ha estat coincidència, també ho volem reconèixer, però que tinguéssim un plantejament d'eliminació de l'AQUAS, en l'actual moment doncs es torna pràcticament dramàtic, quan el que necessitarien seria una escola de salut pública. No l'agència, que la tenim, que funciona, sinó també reforçar aquesta realitat. Ens ha sorprès, i ho volem traslladar així, de les poques sorpreses, perquè la resta ja gairebé no ens sorprèn res, la nova regulació que es planteja pel turisme a la llei d'acompanyament. I ens agradaria també que ens pogués explicar els dos grups de govern a què obeeix aquest efecte de desregularització. En un sentit contrari, i no sobre el turisme, però sí l'altra cara, que és el nostre habitatge, doncs nosaltres hem plantejat alternatives per quan no hi hagi un lloguer que pugui donar respostes al desnonament i també un fons específic per defensar el dret a habitatge. Per cert, de fons específics que ha plantejat aquest subgrup parlamentari per reversió de la privatització dels serveis públics, ara això ens aniria molt bé tant per la sanitat com per les emergències mèdiques, de reversió de les retallades de l'ensenyament, de cohesió social amb 500 milions més per la renda garantida de ciutadania i com és un dret subjectiu, si algú planteja això no és necessari, doncs el que no s'utilitzi, evidentment també per dedicar-ho a prestacions socials del mateix departament, fons per garantir unes retribucions de 1.239 euros pels contractats directament pel sector públic però també pel subcontractat, formació del personal de l'administració pública en matèria d'igualtat i contra la violència masclista, potenciació de l'economia a través, nosaltres apostem per l'economia cooperativa, un fons específic per funcionàries, funcionaris, treballadors del Departament de Justícia i un fons pels drets sexuals i reproductius. I nosaltres volem acabar amb una altra idea. El que tenim aquests dies en relació al coronavirus, també el que pot significar és que veiem que és possible amb el nivell tècnic
que tenim com a societat donar una resposta molt ràpida, a nivell tècnic i a nivell científic. Però, malauradament, el que significa l'organització d'aquesta societat, on es prima el privat vers l'interès públic, pot ser i serà una dificultat. I, per tant, nosaltres demanem reversió, que no s'utilitzi això per fer-li pagar la crisi a la gent més humil i que no hi hagi aquells i aquelles que, tenint grans beneficis, encara es puguin aprofitar. I pensem també que l'eina del pressupost i l'eina de la llei d'acompanyament pot ser un instrument que pot condicionar també com, al final, s'acaba pagant la crisi a la que sembla que ens veiem abocades. Moltes gràcies, diputat.